Crida 153. Sóc una dona, de Maria Aurèlia Capmany. Novel·lista, dramaturga i assagista, activista cultural, feminista i antifranquista. Guanyadora del Premi Sant Jordi de Novel·la i del Premi Joanot Martorell. Presidenta del PEN Català i regidora de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona. Sóc una dona, ja ho veus, una dona. Sóc una dona i no hi vull fer res. Sóc una dona, res més que una dona. No seré mai un carrabiner. Sóc una dona ben ferma i rodona. Sóc una dona, ja ho deus haver clissat. Sóc una dona i això és cosa bona. No seré un barbut magistrat. Sóc una dona amb dos pits i una poma. Sóc una dona amb l'hormona que cal. Sóc una dona i això ja no és broma. No seré mai capità general. Sóc una dona i n'estic ben contenta. Sóc una dona i no hi trobo entrebanc. Sóc una dona i això ja m'orienta. No seré mai director d'un banc. Sóc una dona i amb bona harmonia sóc la mestressa del meu propi cos. No seré bisbe ni tampoc policia, cosa que em posa de molt bon humor. Ens llegim durant tota la setmana a avuiescriure.cat i a les xarxes socials. Bona escriptura!